Els va treure a Blau Bar, o com ho feia? No, fa dos anys que venim aquí, ah, no, que el pa i el pa. Algo sortirà. Ara sortirem, farem el passacarrer, farem el carrer, com farem el rebord d'aquell carrer, carrer de la, carrer aquell d'allà, que va ser el carrer Francesc Macià. Sí, llavors el carrer Piscina, pugem per la Diputació, carretera Cardona, el Dupont, el Puigbó, llavors el carrer Saturnino, el Dupont, llavors el carrer Verdaguer, i cap de la, a la sortida de Callús. Llavors anem cap a Súria, Balsareny, Sallent, Cabriana i Artés a visitar les caves. Ja la pillareu. Sí. I llavors sortim de... Quan anem a visitar les caves, anem cap a Calders, Navarpes i a dinar a Calferrer, a Torroella de Baix. Sí. Calferrer. Jo a dinar, entrega de premi, i obsequi, i cada un a casa seva. Si és per a Sant Pedó, és precisament a Sant Pedó perquè no té la casa. Perquè si no, clar, veus la... Hi ha una foto que és impressionant. El rigor el sabem els que hem tingut i vas tu traient coses. Que es va un Franco i tota la seva camarilla. A dins del 600. Li van regalar a l'època al Franco un biscúter. El fabricant del biscúter. Això es diu, si llegim des d'això. I no, aquí, ho van a vendre. Aquí està la foto, si no la vendre la peluquera, mira-la. I què dieu que va fer? Doncs aquí estan tots els seus ministres, totes les històries. I aquest tio, aquest no sé qui devia ser, el mandant de l'altre, es fot a riure i es posa el mocador ja per volgant dir, veia merda ens porten. A mi, bueno, va més que no m'hi va fer del...